Agrair-vos a tots i a totes que sigueu avui aquí al segon congrés de la Federació d'Indústria. També agrair a la gent que ha fet possible l'organització, tant a nivell intern com tota la gent que sou de la Federació. Fa uns mesos, un dels principals dirigents de l'esquerra d'aquest... Bueno, jo crec que em sentiu, no? Sí, si parlo fort, crec que em sentiu. Deia que fa uns mesos un dels principals dirigents de l'esquerra d'aquest món, que és en Pepe Mújica, que crec que és una de les persones més humils i compromeses que hi ha al nostre planeta i que va ser un guerriller dels Tupamaros i després va passar 8 anys a la presó i que finalment entre el 2010 i el 2015 va ser president de l'Uruguai, ens deia una cosa que crec que està bé, serveix per reflexionar tots nosaltres perquè som un grup humà. Deia, els militants, nosaltres, els afiliats, no som ni millors ni pitjors. Tenim totes les grandeses i els defectes dels grups humans. Tenim vanitat, tenim desitjos, tenim esperança, tenim esperit de solidaritat, tenim egoisme, perquè som éssers humans i no som perfectes i això és important que ho entenguem, però que sense militants, sense vosaltres, sense tots nosaltres no hi ha llevat i sense llevat no hi ha pa i sense militants, sense afiliats no hi ha forma que els pobles, la classe treballadora, tots i totes nosaltres ens apleguem i fem passos cap al futur. Amb això vol dir que les organitzacions no són coses abstractes, són persones, som tots nosaltres i només les persones som els que podem canviar el futur i vosaltres, en aquest cas, sou el subjecte actiu d'aquest projecte dins del sector de la indústria i per això crec que és important que tots coneguem breument una mica una visió perspectiva del que som i del que érem. Abans érem un sindicat bastant atòmic, no? Des del punt de vista de dimensions, era petit i en els darrers anys hem anat creixent. Una prova d'això és que estem fent el segon congrés de la Federació d'Indústria, però tenim Federació de Serveis Privats, tenim Federació de Serveis Públics, per tant tenim 3 federacions, tenim 8 unions territorials en funcionament, des de l'Alt Pirineu fins a l'Ebre, comarques gironines, comarques centrals, Barcelona, Baix Besòs, Penedès, Camp de Tarragona. Tenim 5 locals també en funcionament i ja estem arribant als 6.500 afiliats. Fa 7 o 8 anys érem un miler i anem creixent. Per tant, és interessant que tinguem aquesta perspectiva del creixement i del procés que anem fent, que és un procés lent i només el podem fer amb persones, amb vosaltres i amb tots nosaltres. I l'altre element important és que entenguem que aquest país, a diferència d'altres països, com pot ser el País Basc, Galícia, Còrsega o el Quebec, que tenien situacions similars a les nostres, van molt més avançats en el que serien sindicats propis i que tinguin un model sindical diferent i ara ens trobem amb l'oportunitat històrica que no hem tingut. Nosaltres sabeu que diferim molt del model sindical que hi ha instaurat a l'estat espanyol i a Catalunya, que és un model sindical que considerem que han anat desenvolupant 2 grans sindicats com la Pepsi i la Coca-Cola i que el que han fet és anar perdent drets contínuament o no s'han enfrontat com haurien d'enfrontar-se amb la potència teòricament que tenen per poder aconseguir-los i creiem que cal un model sindical que faci front a aquesta pèrdua de drets que hem tingut durant els darrers 40 anys. La Núria ja us ho exposarà, però totes les reformes laborals que hem tingut han sigut pèrdues de drets, totes les reformes de les pensions han sigut pèrdues de drets, ens volen fer treballar més per menys diners i aquí no hi ha organitzacions, excepte els models que s'estan instaurant al País Basc i a Galícia, que facin front a aquesta pèrdua de drets. I per tant nosaltres tenim aquesta oportunitat històrica de construir una organització que sigui capaç de posar el poder al costat nostre, de posar el poder al costat dels treballadors. Ens falta molt, però més ens faltava fa 5 o 10 o 15 anys i amb això ho podem fer amb el concurs i amb l'ajuda de tots vosaltres. I sobretot tenint en compte, i ja ho hem explicat moltes vegades, que aquest sistema econòmic no funciona, és el responsable de totes les desgràcies que estan passant al món, des de les guerres fins a les migracions forçades, i aquest model productiu, com estem veient ara, ens estan posant una Fórmula 1
enmig de Barcelona quan estan desnonant gent a casa seva, estan gentrificant les ciutats, ens estan enviant a fora de les nostres cases, els salaris no s'equiparen a l'índex de preus al consum, etc. Tot un seguit d'elements que van en contra dels nostres drets. El model productiu és un desastre, no podem viure del turisme. A Barcelona, els que sou de Barcelona, no es pot caminar de la quantitat de gent i això només fa que perdem drets i ens expulsin de casa seva, a més de crear feines que són precàries i a les feines precàries són les que posen en perill el sistema de protecció social del nostre país, perquè menys cotitzacions, menys ingressos tindrem per poder pagar els serveis públics, la protecció social i les pensions. I després diran que les pensions no són sostenibles perquè, clar, si una persona cobra 1.000 euros, quina cotització tindrà per poder pagar la pensió? Per tant, fem molta incidència en quin model productiu necessitem, un model productiu que sobretot tingui en compte les persones i sobretot també tingui en compte que cal una indústria sostenible, una indústria que pugui generar feines de bona qualitat, cotitzacions per les nostres pensions i que també pugui donar-nos la suficient sobirania, perquè no podem dependre de portar els productes de fora, hem de produir les nostres sabates des d'aquí, perquè els temps són complicats i necessitem tenir la sobirania suficient econòmica per poder avançar com a país. I això només us volia dir, no em volia enrotllar, només recordar-vos que el model sindical que nosaltres i vosaltres representeu és un model sindical per anar a guanyar, perquè necessitem guanyar drets, perquè si no ho fem nosaltres, si no tenim la suficient esperança de fer-ho, no ho farem mai i per tant ens toca fer-ho. Us deixo aquí amb la Núria i moltes gràcies a tots per ser-hi. Bé, ja ho ha dit el Sergi, però volem tornar-vos a agrair a cadascun i cadascuna de vosaltres pel vostre interès i per les vostres ganes també per poder de participar en aquest congrés. I de forma particular volem mostrar un agraïment al Marçal, a la Rosa Maria, a l'Andrea i al Diego per la seva dedicació i il·lusió que heu abocat en aquests 2 anys de recorregut de la Federació. Sense ells, això avui no hagués estat possible. Gràcies, companys. Si ara fa 2 anys es va constituir la Federació d'Indústria, va ser un camí costerut. Partíem de res. I aquesta situació té la seva part dolenta, però també té la seva part bona. Dolenta perquè volia dir que tot estava per fer. I això significava molta feina. Però la part bona era que podíem fer les coses adaptant-nos a les necessitats específiques. Avui arribem a aquest congrés amb molta feina feta. Aquí els companys s'han estat treballant ponències, s'han estat treballant reglaments, una ponència que marcarà el full de ruta en aquests propers anys, un cop hagi passat aquest congrés. Un full de ruta que ha de ser fidel als principis del sindicat i al full de ruta del sindicat que vam aprovar entre tots i totes en el Congrés Nacional de l'any 2022, on la vostra federació també hi va ser present. I ara toca fer el més difícil, que és organitzar-se. Sense organització no és possible la mobilització i sense mobilització no aconseguirem avançar. La situació econòmica i social del país és complicada. Les 2 darreres eleccions polítiques no auguren un futur prometedor. Si la Intersindical volem ser un sindicat que pugui influir i lluitar de forma real per aconseguir millors condicions laborals i socials, toca picar molta i molta pedra. Hem de créixer i ningú ens ajudarà. Depenem d'una normativa sindical que només afavoreix els grans sindicats. La major part dels partits, fins i tot aquells que es diuen d'esquerres, només donen suport a aquests grans sindicats. No hi ha una voluntat política clara que aposti per un sindicalisme nacional i de classe i aquesta és una anomalia greu. Si ens fixem, a Euskal Herria, havent-hi governant durant anys i panys la dreta, allà sí que existeix un sindicalisme nacional i de classe que és el majoritari. A Galícia, governant la dreta espanyolista, també tenim un sindicat de referència que és el majoritari, que és nacional i de classe. Què passa, doncs, a Catalunya? Si mirem l'entorn sindical català, tampoc tenim amics. Som una nosa per tothom, pels sindicats espanyolistes perquè saben que poden perdre la seva hegemonia,
pels sindicats que s'autonomenen alternatius o combatius perquè som competència directa. Per tant, depenem de nosaltres mateixos. Tot i així, en la nostra opinió, aquesta situació pot ser positiva si la sabem aprofitar. Perquè dependre de nosaltres mateixos vol dir que no estem lligats a cap programa polític i no tenim per què fer seguidisme de ningú. Sabem quin model sindical no volem en aquest país. No volem un sindicalisme depenent de subvencions perquè no volem haver de tornar favors. Si de veritat volem canviar les coses, si de veritat volem millorar les condicions laborals i socials del conjunt de les treballadores i dels treballadors de Catalunya, haurem de plantar cara i haurem de cercar la manera de mobilitzar la nostra gent. Haurem de fer el que des de fa 30 anys aquest sindicalisme majoritari no ha volgut fer, que és sortir al carrer, que és no signar més reformes laborals i que és no permetre més i més retallades. Tampoc volem un sindicalisme de despatx, de serveis. Nosaltres no oferirem ni mútues privades, ni descomptes en agències de viatges, ni assegurances de cotxes. No, aquest no és el nostre model. No volem créixer a canvi de serveis. Serveis que, d'altra banda, representen la privatització d'allò que hauria de ser públic. Finalment, tampoc volem un sindicalisme d'estètica combativa, que està a la contra de tot, que no té propostes transformadores i que convoca mobilitzacions sense tenir clara l'estratègia a seguir. Cal tenir clar què volem, quins són els nostres principis, quins són els nostres objectius i anar-hi. Tenim un marge de creixement enorme. Mireu, què és el que hem fet en aquests darrers anys nosaltres? Partíem de 289 representants de les 3 federacions. En aquests moments estem superant ja els 1.200 a l'espera de renovar, perquè tenim algunes eleccions que estan caducades, però estem aquí, al voltant dels 1.200. I això ho hem fet amb molt poca estructura, amb molt poc temps i amb molt poques mans. És molt gran la feina que s'ha fet durant tot aquest temps. Tenim marge de millora? Doncs per què? Perquè només un 12% de la població activa està afiliada. Ja només per això tenim marge de millora i perquè aproximadament un 40% de les empreses d'aquest país no tenen cap tipus de representació sindical. També aquest és el nostre marge de millora. Què hem de fer, doncs? Tornem al principi, organitzar-nos. Hem de crear seccions sindicals a tota empresa on tinguem afiliació, fer arribar el nostre missatge lluita a tota empresa que tinguem on tinguem afiliació. Només així aconseguirem ser més i convèncer els nostres companys i companyes que la lluita és el camí, que estar afiliada a un sindicat té sentit i és la solució. Cal guanyar eleccions sindicals, sí, però també cal ser moltes i moltes més. La representació no és l'única eina del sindicalisme. Allò que fa fort el sindicalisme és l'afiliació, és l'organització. Per tant, sento ser pesada, si volem ser decisius, si volem guanyar negociacions, hem de ser molts més, i això vol dir organitzar-se. Si creixem en representació, tindrem oportunitat a poder ser decisius a les meses de negociació, però si a més creixem en afiliació, serem decisius en aconseguir millores en les condicions laborals. Partim de convenis molt i molt millorables i aquests només els podrem millorar si estem disposats a lluitar-los i això vol dir mobilització i la mobilització només l'aconseguirem si estem organitzats. Així, molta organització, seccions sindicals, augmentar afiliació i lluita. Sempre, sempre amb el puny alçat. Gràcies per ser-hi i visca l'Intersindical.